L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el primer tinent d'alcaldia, Gerardo Pisarello, s'han reunit amb entitats i ONGs especialitzades en l'acollida de persones que cerquen asil. Sobre la taula, la necessitat d'establir un pla de treball amb respostes de ciutat davant la crisi dels refugiats. Nosaltres com a Ajuntament estem disposats a fer, som un ajuntament que vol implicar-se, però li demanem a l'Estat que faci que aquests recursos que està rebent arribin directament a les ciutats, perquè siguin les ciutats les que puguin gestionar aquests recursos. Una primera cosa que hem de fer com a Ajuntament, i que en part ja estem fent, és com enfortir tot el que és l'estructura de la primera acollida. És a dir, necessitem més advocats, necessitem intèrprets, necessitem mediadors, necessitem ajuts en matèria d'allotjament, i ja el que ha fet el SAIER, de fet, és augmentar en 200.000 euros, no?, els ajuts perquè l'acollida d'aquestes persones que ja es troben aquí sigui més fàcil. És molt positiu que les administracions s'interessin en aquest tema. Les entitats estem col·lapsades amb els serveis que donem, estem en situacions precàries, les persones que estan en procés de sol·licitud d'asil aquí a Catalunya estan en situacions precàries. L'Ajuntament aposta per la creació d'una xarxa de ciutats refugi que permeti afrontar aquesta situació de manera conjunta. Com a Ajuntament estem obligats, no és una qüestió de caritat, tenim deures, i la mateixa societat civil ja ha començat a reaccionar. Estem rebent cartes de famílies que volen ajudar, que volen contribuir, que volen implicar-se, i per tant el que també hem de fer ara és fer un recull, un registre, per saber quines són les famílies que estan disposades a afegir-se a aquesta campanya per garantir el dret humà a l'asil de tothom. Segons Pisarello, les mesures adoptades no seran conjunturals i es conceben com un programa estable a mitjà i llarg termini.